Hem viscut la pitjor setmana a la comunitat valenciana des de l'inici de la pandèmia. Més enllà del dolor que sentim i la solidaritat que enviem a totes les persones afectades, a les seues famílies, tantes famílies en aquests moments afectades, la reacció de la Generalitat ha estat i ha de ser contundent. Des del passat dijous saben que està tancada tota l'hostaleria, també està restringit l'horari dels comerços fins a les 6 de la vesprada, i aquestes mesures, junt al toc de queda a les 10 de la nit, han propiciat un semiconfinament en la via pública dels nostres pobles i ciutats. L'objectiu ara és que es produïsquen els menors relacions socials possibles. Per això hem de donar un pas més enllà avui. Un pas decisiu en les restriccions que s'extenen també a l'àmbit privat. I ho fem per tal de reduir al màxim el contacte social tant en l'espai públic com dins de les vivendes. Perquè ahir, en l'espai de confiança, es troba avui el gran focus d'origen dels contagis. El 69% dels brots detectats entre el 13 i el 20 de gener han tingut un origen social i dins dels brots socials el 98,7%, pràcticament tots, provenen de reunions de familiars i amics. Per què és ahir, en les relacions familiars, és on es relaxa cada persona i d'una manera de vegades imprudent l'ús obligatori de la mascareta desapareix. Davant d'aquesta realitat, avui els anuncia quatre noves mesures d'immediata aplicació. Són les següents. Primera, els encontres familiars o socials dins de les cases queden limitats, únicament al mateix nucli de convivència, perquè les cases no poden convertir-se de cap de les maneres en el substitutiu de bars o restaurants. A banda, queden les excepcions que recollirà la norma. Vull deixar clara una qüestió. La comunitat valenciana no passarà de la nit al matí a ser un estat policial, ni molt menys. Seria impossible vigilar l'interior de les cases i i mirar qui, qui es junta dins d'elles. Però tampoc és possible vigilar tots els comportaments incívics, en cap cas. I no per això no estan prohibits. I tots sabem allò que hem de fer i el que no hem de fer. Certament, hi ha qüestions molt difícils de vigilar. Ara bé, aquest decret és un avís i una crida, un avís d'allò que ara no toca fer i una crida a la corresponsabilitat. D'aquesta pandèmia només hi serem des de la corresponsabilitat. De poc val que una immensa majoria estigui complint de manera estricta i solidària i que altres, una minoria, vagin a la seva amb una actitud imprudent i egoista. Este ara és un esforç més que els demani, però contribuirà a salvar vides, moltes vides, i també ajudarà als professionals sanitaris que s'estan deixant la pell i de vegades també la seva pròpia salut en aquesta qüestió, en aquesta situació crítica, que, com saben, està estressant al límit el nostre sistema hospitalari valencià. Unes cases sense reunions familiars i socials. Això és el que necessitem per frenar els contagis. Això és el que toca ara perquè en aquestes setmanes que venen ens juguem molt i tots estem cridats a contribuir. Segona mesura, a l'espai públic, ben sigui espais tancats o a l'aire lliure, els encontres familiars o socials queden limitats a un màxim de dues persones, excepte quan es tracta de convivents. Tercera mesura, per tal de reduir la mobilitat social, quedaran perimetrats durant els caps de setmana i els dies festius tots els municipis de la comunitat valenciana amb més de 50.000 habitants són els 15 següents. València, Alacant, Ells, Castelló, Torrevieja, Torrent, Orihuela, Gandia, Paterna, Benidorm, Sagunt, Alcoi, Sant Vicent del Respeig, Elba, Elda, Petrer i Vilarreal. I quarta mesura. El confinament perimetral de la comunitat valenciana introduït el 30 d'octubre i que expirava el proper diumenge queda prorrogat fins al 15 de febrer. Per tant, es limita a l'entrada i l'eixida del territori autonòmic amb les excepcions de desplaçaments per estudi, treball o emergències que ja són conegudes. A aquestes quatre mesures, que entraran en vigor demà i que s'estendran fins al 15 de febrer, estan recollides en el decret de president que es publicarà. Hi ha un segon aspecte que vull sobrellar. A més de les restriccions i del dolor per les pèrdues als hospitals i a les residències, en esta setmana tan difícil estem en una fase d'esperança en la eixida de la pandèmia amb el procés de vacunació. I és el gran actiu per a superar la pandèmia, la vacunació. I també d'ajuda als sectors econòmics afectats per transitar en aquest parèntesi cap a la normalitat. I en aquest cas és fonamental la gestió àgil també en la presentació dels projectes, tant així com en els fons europeus, que han d'impulsar la recuperació econòmica de la comunitat. En quant a la vacunació, demà rebrem un milió de xeringues que ens permetran seguir aprofitant, com ja estàvem fent des de fa dues setmanes, les sis dosis de cada vacuna, malgrat el problema que ens ha generat Pfizer disminuint l'aportació de vacunes. Els professionals sanitaris valencians ja estan administrant més de 105.000 vacunes fins a aquest moment. Només cinc països de la Unió Europea tenen més cobertura de vacunació que la comunitat valenciana. I anem a seguir augmentant el ritme i sempre prioritzant els més vulnerables en aquest temps inicial d'escassesa. En aquest moment en què tenim una insuficiència gran de dosis, anem a incorporar també ja altres persones, com les majors de 80 anys. Perquè ara estem vivint en un moment en què, malauradament, no tenim totes les dosis que necessitem. Estem preparats per a quan tinguem més vacunes i més dosis per intentar arribar el més ràpidament possible al conjunt de la població. Però sempre hem de començar per a aquells que són més vulnerables i rebutjar qualsevol drecera. No hi ha dreceres per a la vacunació.